petites que no em veig capaç de fer. D'anar allà amb petons i mitjons i colors i mans. I em quedo aquí mirant-me el melic amb moltes ferides que m'enceguen la vista. Com ser humà i arribar amb un bus molt gegant i emportar-me'ls a tots i donar el suport i l'amor i un llit i el sopar i un món sense por. Fem una llista de somnis, fem un brainstorming, en parlem entre amics i veïns. Us deixem a les mans dels que us deixen morir. Hi ha una nena i no sabem dir com és. No sabem el color de pell ni dels cabells ni d'on ve, ni tampoc si el meu cognom d'on és i què. Jo m'ofego al mar amb ell. Proposem que si teniu idees i pensaments i coses per fer, que no cal anar allà, que des d'aquí es poden fer contes, es poden fer cançons, podem saludar la gent que ens trobem pel carrer, que van molts nens, que són d'un altre color, i no jutjar. I si comencem per aquí, potser podem arribar fins allà, amb un cotxe, o com sigui. I així que normalment em fa vergonya i renego, però avui esteu tots aquí perquè doneu suport així, a això, així que diré una frase que no concorda amb aquest moment, però és com és la cançó i és per provocar un sentiment. Renego de tu, renego de mi, renego per no moure ni un dit. Em fa vergonya ser d'aquí. Es quedi així.